Derrota dura del centre d'esports Sabadell a casa contra l'Arenteiro. Els dos Carcano han estat incapaços de materialitzar les seves ocasions i el gol de Luis Chacón a la mitja hora de joc ha estat definitiu pels interessos dels do Carballinho. Als 50 segons, Vladisco Potun, que tornava a la titularitat, ha estat a punt d'obrir la llauna amb un xut claríssim en boca de gol. Pocs minuts després, Abde Damar, amb el seu desequilibri per banda esquerra, s'ha plantat a l'àrea buscant un remat que ha obligat Diego García a intervenir. Així tot, els de Javi Rey han dominat la possessió i Cristian Santos ha malbaratat una rematada de cap que ha precedit l'única diana del partit. Al minut 29, Chacón, pichichi dels gallecs, ha batut Ortolà, que ha pogut aturar el primer xut, però no impedir que el davanter aprofités el refús. A la recerca de l'empat, Moyano ha transformat un gol que ha estat anul·lat per posició antirreglamentària. Vladis n'ha tingut dues més, però el davanter ucraïnès s'ha topat amb la fusta i amb un providencial García sota pals. A la represa, el Sabadell ha continuat insistint per trobar la igualada. Moyano ha tornat a ser protagonista i també s'ha flirtejat amb el gol amb una centrada de Toni Herrero que s'ha passejat per l'àrea sense trobar rematador. David Soto, el primer revulsiu de Cano, ha aprofitat una passada a l'espai per enfilar cap a la porteria. Amb Diego García ja venut, ha preferit driblar-lo en comptes de rematar porta buida i ha caigut. Nando, Gualda i Manel han estat les últimes bales a la recàmera del míster Arlequinat, que ha vist com el porter visitant s'erigia una vegada més per aturar una canonada d'Abde des de la frontal. El setge del Sabadell no ha valgut per desfer l'entramat defensiu de l'Arenteiro, que ha sabut jugar amb els últims minuts. Yo creo que el resultado es injusto porque recuerdo las que se pasean por la línea de gol, la de Moyano, la de Abde, la de Soto, es decir, yo creo que el equipo ha merecido por lo menos el hacer un gol, ¿no? Es decir, es muy difícil hacer tantas ocasiones o rondar tanto la línea de gol y que no acabemos haciendo o marcando por lo menos uno, ¿no? Duele mucho perder, pero duele muchísimo más perder en tu casa con tu gente que siempre viene predispuesta a ayudarnos, ¿no? Es decir, nosotros lo que no se le puede negar a esta plantilla y a nosotros es que queremos todos los días ofrecerle lo mejor de nosotros mismos a nuestra gente, ¿no? Després de 4 setmanes sense conèixer el triomf, s'escapa una nova oportunitat de posar terra de pel mig amb la zona de descens. El centre d'esport Sabadell encara a l'últim quart de temporada amb l'aigua al coll, pendent dels resultats dels rivals directes i amb la necessitat de recuperar sensacions i resultats contra el Fuenlabrada a domicili el pròxim dissabte.